Ojo la centrada. Brugui, camasquerra. ¡Hola, la! ¡Vamos! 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 ¡Qué fa jugando a segona B, Brugui! No, pero no, que no marxi, que no marxi, que no marxi. Que no marxi. Què fa Brugui jugant a segona B? Fàbregas, renovació ja! Sí, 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 sí. Què fa aquest senyor? Què fa aquest senyor jugant aquí? Però què passa? Què passa? Portem sort aquí o algo? És que ara he d'anar a fer un butlletí, saps? Amb aquesta veu. Que em diran, ui, aquest és un nàstic normal. Però què és això? On s'han vist aquests gols del nou estadi? No s'han vist mai! Ja tenim el nou Messi, confirmat. Mare de Déu. Mare de Déu.